Molt bé. Doncs comencem en qualsevol cas en la sessió plenària inicial. Muy bien. El primer asunto del orden del día es la ratificación de la urgencia de la convocatoria. Bé, com ja s'ha dit, en qualsevol cas en les comissions informatives entenem suficientment motivada la urgència pel fet de que de l'aprovació dels pressupostos depèn en gran mesura l'inici de moltes de les accions que l'Ajuntament farà a partir del 2014. Una d'elles, no paralitzar el procés de contractació de la redacció del pavelló cobert, entre altres. Per tant, quan abans aprovem el pressupost, jo crec que millor per a tots. Respecte a la urgència? Vots a favor de la urgència? Abstencions? Siguiente asunto, Secretaría, creació davant de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades del fitxer SIUS. Sí. La regidora de Serveis Socials ens fa un resum. Esto es un programa que utiliza servicios sociales como a base de datos y tal, y entonces como tienen que posar totes les dates d'ací de Sisona, de gent d'ací de Sisona en ese programa, pues nos demanen el tema de la protecció de dates per el tema dels fitxeros de l'Ajuntament, com s'han d'utilitzar i on s'ha d'escriure que s'ha d'escriure en l'Agència Espanyola de Protecció de Datos tots aquests fitxers. És una espècie de conveni de quina manera van a utilitzar-se els datos que nosaltres anem a donar-li a l'Agència Espanyola. Ai, perdó, que se n'ha la veu. No és més. A més, és un programa que nosaltres ja estàvem utilitzant, però que degut a l'aprovació de la llei de protecció, ara ens demanen esta gestió. Molt bé. Alguna observació, algun comentari? Sometem a votació, per tant, vots a favor? Proposta d'aprovació inicial de la modificació número 3 de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament de Sisona. De nou, aquest tema ja ha sigut abordat en la comissió informativa prèviament. Per fer un resum xiquetet, independentment que després des de la regidoria de personal puguen afegir alguna qüestió addicional, normalment portem ja diversos anys en què pràcticament tant RPT com plantilla apenas pateixen cap tipus de canvi. Un canvi enguany motivat principalment per un, però n'hi ha un altre segon motiu que porta a causa. S'introdueixen algunes modificacions potser més significatives. La primera d'elles és que portem ja prou de temps intentant planificar quin seria el possible trànsit dels diferents membres de la plantilla de policia municipal que podrien passar a segona activitat al llarg dels pròxims anys. Sempre ha sigut intenció nostra que això pugui fer-se a cost zero per l'Ajuntament, a pesar de reposar, diguem-ho així, agents de policia municipal nous en el carrer, perquè és un servei bàsic que no podem desatendre. Al mateix temps que intentem complir en aquest dret que podrien tindre de passar a segona activitat determinats agents per edat. Les propostes o els plantejaments que es fan passen principalment, perquè això sigui així, que determinats policies municipals que vulguin incorporar-se o bé a fer funcions de conserges en diferents llocs, o bé inclús a labors de vigilància d'aquest mateix edifici, de la casa consistorial, puguen fer-ho. De fet, es va iniciar un procés per a que ho demanara el policia que ho considerara, la gent que ho considerara, o l'oficial que ho considerara, i n'hi ha en principi una petició de poder desenvolupar les funcions de conserge d'un dels col·legis, del Cristòfol Colom concretament, aprofitant que la persona que actualment està fent aquestes funcions va jubilar-se. De fet, crec que avui és l'últim dia de feina. Per tant, el que fem és habilitar dins de la RPT que els llocs de feina d'agents de policia municipal puguen fer aquestes funcions, sobretot també en horari.
Tot això i vendrà després en el punt de la plantilla, jo llego adelante i així tenim l'argumentari donat. Tot això a cost zero, el qual significa amortitzar places, principalment. I de fet, en aquest sentit va després el punt posterior, el de la modificació de la plantilla, que no només parla d'amortitzar determinades places, com pugui ser la que estem dient de conserge en un moment determinat de l'escola, sinó també, que és la segona de les causes que estan així, que la disminució d'usuaris del centre ocupacional, motivat perquè determinats usuaris se n'han anat a Sant Joan, també ha fet que disminuïsca el personal que té en plantilla a l'Ajuntament, concretament en un puesto i mig que, si mal no recorde, teníem en plantilla. Aquestes amortitzacions, d'alguna forma, són les que tindrien que suplir l'eventual contractació, si es donara el cas, de dos agents, si dos passaren a ocupar els dos llocs de policia en segona activitat. I jo crec que aquest és el resum de tot. Si voleu més aclaracions. Jo m'han aclarat en la comissió. I grup d'Esquerra? Vots a favor de la proposta? Abstencions? Aprovació inicial de la plantilla de personal de l'Ajuntament de Xixona per al 2014. Pràcticament està tot dit en el punt anterior. Això és d'alguna forma la plasmació de lo que he comentat abans via el que després acabarà materialitzant-se en l'aprovació de pressupostos, però que té que passar prèviament per modificació de plantilla. Alguna intervenció? Vots a favor? Abstencions? Intervenció. Proposta d'aprovar el límit de despesa no financera del pressupost de l'exercici 2014. Si el regidor d'Hisenda ens fa un resum. Sí, bé, abans de passar a aprovar el pressupost municipal, una de les novetats que va establir la llei d'estabilitat de l'any 2012 és que el pressupost no pot superar el límit de despesa que es té que calcular a regla d'aquesta llei. Bé, dir-vos que, igual que l'any passat en el plenari, van dir que no estava la cosa clara, que ho aprovaven però que ho tenien que modificar, de fet ho van modificar en abril. Des de gener de l'any passat no s'ha tocat la interpretació i enguany en principi este és el límit que va regir durant tot l'any. Pressupost, encara que sent important, passa a un segon nivell i ara el que ens interessa a l'Estat i el que interessa sobretot a la Unió Europea és com es liquiden els pressupostos. Entonces, el que anem a fer en aquest punt és aprovar el límit de despesa de la liquidació del pressupost 2014, el màxim. I bàsicament enguany ens dona un límit de despeses per a gastos corrents de 7.559.000 euros, que és el màxim en el que podrem liquidar el pressupost del 2014. Podries explicar per què el límit és 7.500.000 y sin embargo en el presupuesto están en 7.990.000. Bé, el límit és el gasto corrent, entonces el gasto corrent en termes de SEC, que és la norma europea, són les despeses des de l'1 al 7 i ingressos de l'1 al 7. N'hi ha dos capítols més, que és el 8 al 9, i això és la diferència entre les 7.990.000 i els 7.559.000, el 8 i el 9. A banda d'interessos i d'aquelles despeses corrents que venen financiades per subvencions. Sí, bàsicament, el que realment no compartim, nosaltres pareixeria bé que inclús que... No és que no compartim l'equip de govern o no compartim l'objectiu de la llei. Nosaltres pareixeria estar bé que s'aprovarà un límit de despesa, un límit de despesa total. El que no entenem molt bé és realment perquè, en aquest cas, quan es fa la llei amb exigències europea, com bé has dit, les despeses, que per a mi són despeses de pagar-li als bancs, per a ells no són despeses. Això és una cosa que no entra. Això, directament, no votarem en contra, però ens tindrem a...
Sabem que és així, que la llei ho diu així, però que possiblement tampoc ho agrada del 100%, però... Després ho explicarem, però sí que és de veres que és una forma de... Els ajuntaments sanejats, com és és una forma de coartar les possibles inversions que es puguen fer. El gran problema és això, realment és... Que paguen justos per pecaus. Exacte. Sí, jo crec, possiblement podria dir així. Perquè, el que diu Ricardo, en ajuntaments on les coses estan mal, em sembla molt bé que la llei obligui a que el rumbo siga el correcte, no? Però en ajuntaments on es compleixen tots els paràmetres, n'hi ha normalitat econòmica, doncs no tindríem per què caure en aquest tipus de mesures que estan més orientades a altres tipus d'ajuntaments. Nosaltres estem igual que vosaltres, no compartim el contingut de la llei, encara que sí determinats objectius per a determinats ajuntaments, però que tindria que haver-se diferenciat i no clavar a tots en el mateix sac. Molt al nostre pesar, també. Més qüestions? Sometem a votació la proposta. Vots a favor? Abstencions? ¿En contra? ¿Abstención o en contra? No, en contra, en contra. Sí, vosotros abstención, vosotros en contra. Es que sí, yo también me he quedado pensando si era... Sí, no sé si estaba votando en un gesto. Bueno, siguiente asunto, aprobación inicial del presupuesto municipal para el ejercicio 2014. Bueno, si em permetiu un xicotet resum, independentment de que després el regidor d'Hisenda aclare punts addicionals. Dir bàsicament que és un pressupost prou continuista respecte a l'any passat, n'hi ha un 2% d'augment exclusivament, i que si n'hi ha modificacions així més substancials són les pròpies del capítol d'inversions, òbviament, que varien d'un any per a l'altre. Ja hem comentat que n'hi ha una partida molt considerable destinada al pavelló cobert, a la redacció del projecte del pavelló cobert per a que no es paralitzi. I després altre tipus d'inversions ja de caràcter més xiquetet, però que si tenim que destacar-ne dos o tres, principalment el tema de poder acometre la construcció de nous ninxos en el cementeri, en la part vella, diguem-ho així. D'una banda, una volta que hem adquirit ja la parcel·la del pont d'Alcoi, poder iniciar allí actuacions, que com ja vam dir en la comissió informativa, aquest és el primer pas i l'actuació definitiva probablement siga de diversos anys. I després una actuació en el muro del Sagrada Família, del Col·legi del Sagrada Família, que està un poquet en perill i necessita una actuació. Com potser així punts més destacables, encara que n'hi ha uns quants més en inversió. De lo de més, com hem comentat abans, pràcticament és un 2% de pujada respecte a l'any anterior, que dona per a mantindre el que hi havia. Aquest seria el resum. Segur que el regidor d'Hisenda vol afegir alguna qüestió més. Bé, com ha dit abans, ve condicionat molt per el techo de despeses que hem aprovat abans. Dir que el capítol 1, per sexta any consecutiu, està congelat, que en el capítol 2 n'hi ha unes cosetes tècniques, i és que n'hi ha algunes partides que normalment estaven a 3 dígits i enguany s'han posat a 5 dígits, en la idea de poder tindre un major control d'aquestes despeses i després, una volta les tinguem controlades, poder optimitzar i reduir el seu cost. També dir del capítol 2 que per una part l'enjuvena públic es redueix prou gràcies al contracte que van signar aquest estiu, i per altra banda que enguany per primera volta no anem a demanar la bestreta mensual que Suma ens dona, el que ens ahorrarem entre 25.000 i 30.000 euros d'interessos que venia a cobrar Suma tots els anys d'interessos, els diners que ens adelantava i que enguany en principi no anem a utilitzar. Del capítol 3, si algun efecte bo té el tema de pagar anticipadament els préstecs, és que el capítol d'interessos va baixant. Enguany baixa uns 20.000 euros, que és més d'un 28%. Capítol 6 d'inversions ja l'ha comentat Ferran. I tornant i per tancar, tornant
a lo que estàvem parlant abans, enguany tenim que destinar 530.000 euros a pagar préstecs, 260.000 són els que tenim firmats i els altres 270.000 és el que tenim firmat i els altres 260.000 és a lo que ens obliga la llei d'estabilitat. 260.000 euros que simplement no gastant-los o gastant-los en altres coses, pues, tant al poble com a l'Ajuntament ens rentaria més que donar-los als bancs per pagar uns préstecs que en alguns casos tenim firmats a Euribor menys diferencial. Però bé, la llei està aixina, per desgràcia paguem per el que altres han fet mal i pues, de moment tenim que aguantar en el que tenim. Molt bé, intervencions? Com acabes de manifestar, n'hi ha uns 200 i pico mil d'euros que o les gastem o tornem als bancs. Nosaltres ho han intentat este any en dos mocions, el que és baixar els impostos en Xixona, perquè estos 200 i pico mil euros no s'utilitzen en baixar els impostos o bé de l'IBI o bé de la planta, o sigui, la basura. Una pregunta. Si en la planta l'any passat, en els pressupostos de l'any passat, hi havia 1.200.000 euros d'ingressos i aquest any hi ha 1.300.000, ja en tenim 200 i pico mil euros per una part i 100 per una altra. Crec que la basura, com fan en alguns puestos, en aquestes coses que n'hi ha que van en benefici del poble, en ingressos, que aquests ingressos beneficien en algo a la ciutadania. És la nostra, el que nosaltres vam presentar de moció. Jo no dic que es baixi tot, que no es pagui res, en alguns puestos es fa, n'hi ha centrals nuclears, per exemple, no es paga la llum. Per què? Pues perquè tenen allí una planta que ens han deixat. En quant al remanent de tesoreria que tenim, també tenim ahí uns diners que a mi em pareix molt bé que es pugui utilitzar el dia de demà, com diu l'alcalde, o el pleno s'ha manifestat diverses voltes així, el que es vol fer el pavelló cobert. A mi em pareix molt bé, però si estem augmentant els ingressos, que el benefici recaiga en algo en el poble. Crec que no és demanar molt, crec que són aproximadament 200.000 euros. Si no es baixa el total de la basura, es baixa la meitat, per exemple. Perquè la planta, segons tinc entès, en un principi, fins al 2008, cobrava l'Ajuntament 31.000 euros. Han passat a 231.000 des del 8. No s'ha vist el benefici d'aixòs diners en cap lloc. Jo sí que tinc que tirar o manifestar així en el pleno, per almenys per la gent que veiga la televisió o el rodatge d'això, de que nosaltres no estem d'acord perquè el senyor alcalde, en moltes manifestacions que fa en la premsa, pareix que a Xixona no es pot portar basura. Quan ell va afirmar en el 2008 que es podia portar de qualsevol lloc d'Espanya. Entonces, o s'enganya la gent o no se diu la veritat. Una de les dues coses. Creiem també excessiu dins del programa que tenim que manifestar que ens donaran molt poquet temps per poder veure-ho partida per partida i comparar-la inclús amb l'any passat, de que hi ha hagut molt poquet temps per estudiar els pressupostos. Crec que és excessiu que en Xixona es paguen quasi 10 milions en multes, en ingressos, quasi 10 milions, 57.000 euros. 10 milions de pessetes. 10 milions, perdó, de pessetes, vale. No, de pessetes, 57.000 euros. Vale. Jo crec, a mi em pareix, en particular, en aquest moment, em pareix molt excessiu.
es fan uns gastos enormes, s'està creant, i perdoneu que vol diga, i no és que em parega mal que es gaste, sempre que n'hi hagi. El problema és que avui el tenim, els diners, mentre que tinguem la planta. Estem creant una quantitat de necessitats que el dia que la planta desaparega, si ara no baixem els impostos, i això perquè ho sàpiga el poble, si ara que tenim drets no es baixen els impostos, el dia que desaparega la planta pujaran més, perquè si tenim que atendre a totes aquestes necessitats que n'hi ha o que estan dins dels pressupostos, pues el dia de demà tornaran a pujar més. O sigui, no sé on mos clavarem en impostos, perquè en l'IBI estem pagant quasi el màxim de tota la contornada. No vaig contra el pavelló, cuidao, no vaig contra el pavelló, però crec que antes ajustar un poquet totes aquestes donacions que es fan o ajudes que es donen i racionalitzar un poquet més. El dia que desaparega la planta, d'entrarem el millor 200.000 euros, o 300 o 400 quan acabe. I tinc que donar-li una raó, i té vostè tota l'apoyo nostre, que si en comptes de traure 200.000 euros es poden traure 500.000, em pareix molt bé, igual que fan en altres puestos. O sigui que en això no estem. Jo estic intentant que no viure al dia, veure el demà. Igual que no mire cap arrere, mire cap avant. Perquè el dia de demà torne a repetir, si ara no es baixen un poquet els impostos, el dia de demà tenen que pujar. Jo em pareix també un poquet excessiu el que vostès posen en protocolo. En protocolo estan 39.000 euros, 6 milions i mig de pessetes, 39.000 euros en protocolo. Jo què sé, em pareix un poquet excessiu, no sé en què es gasten. No he mirat les factures de l'any passat, però suposo que sí que estaran justificades. Són 39.000 euros. Per tot això, nosaltres anem a votar que no, perquè ni ens van fer cas en l'IBI, no se mos va fer cas en aquests pressupostos, ni se mos fa cas en lo de la planta. Entonces, nosaltres som partidaris de que es baixen els impostos. I s'acabó. A veure, nosaltres no anem a parlar de si hem tingut més temps o menys temps, perquè tots els anys tenim el mateix, no? Uns anys per unes coses, uns altres per unes altres, però al final sempre amb la urgència, no? Sabem que tenim un mes i, en fi, continuarem estudiant-los i si tenim alguna cosa ja la direm. La cosa que més hem mirat són les inversions. A nosaltres ens agradaria que s'haguera prioritzat altres, com per exemple el foment d'ocupació, alguna cosa com l'aparcament. També hi ha una cosa que fa molt de temps que està demanant-se, que és arreglar-se la pista de tennis, que utilitza moltíssima gent. Veiem que va gastar-se 24.000 euros ahir en el nou terreny ixe, doncs no ho sé, no veiem que això sigui una cosa prioritària quan dalt hi ha un parc, més que a baix hi ha un altre. No sé, jo penso que, per exemple, la pista seria una bona cosa on gastar-se aquests 24.000 euros, perquè s'utilitza moltíssim. Que en el pavelló està que es farà? Sí, en una segona fase, que no sabem quan podrem fer la primera, però la segona, quan es faça, estarà amortitzat si es fa alguna despesa ara en aquesta pista de tennis, que gasta moltíssim la gent. Per tant, nosaltres, doncs, haguérem invertit en altres coses, però, en fi, per això tenim una altra visió. Nosaltres, doncs, ens abstindrem, perquè les coses que hem vist per damunt de les despeses generals, com tots els anys anteriors, més o menys les veiem bé, ja dient que no les hem pogut estudiar suficientment, però que les coses d'inversions hi ha algunes que no són prioritàries per a nosaltres o que haguem prioritzat unes altres. Contestar? Sí.
No, són qüestions tècniques per el que ha dit Amadeo. Bé, baixar impostos, és perfecte. Abans de baixar impostos hauríem de canviar la llei d'estabilitat. Per desgràcia, la llei d'estabilitat ens obliga a, si baixem impostos, baixar el gasto corrent. Si la llei d'estabilitat diguera baixeu impostos i vos permetiu pagar menys als bancs, no us preocupe que haguem baixat impostos. A mi el que més em dol, i fa 2 anys que el que més em dol i el que més em trenca el cap per intentar evitar el màxim possible és donar-li un duro als bancs, quan no els puc clavar en el carrer, en ocupació o en inversions. Planta, 3 quarts de lo mateix. Planta no són impostos, però com la llei d'estabilitat sols ens permeteix incrementar un 1,5% el que s'hem gastat l'any anterior, podríem arreplegar 15 milions, 20 milions de la planta de brossa. Tindrien que anar a pagar als bancs. Per desgràcia, la llei és ixa. Ixa és la desgràcia que tenim, que la llei és ixa. Entonces, yo estoy completamente de acuerdo en usted, completamente de acuerdo, porque es lo que més em dol d'estos pressupostos. Però la llei està feta aixina i, mentre no es canvia la llei, pues, per desgràcia, tenim les mans nugades per fer moltes coses dels pressupostos. Remanent de tesoreria per a gastos generals. Exactament el mateix, però ahí sí que podem nosaltres decidir quan les incorporem o quan no les incorporem. Però l'any que les incorporem estem incomplint la llei d'estabilitat. Per sort, encara ens deixen, de moment, perquè ja n'hi ha campanera ahí de que volen canviar-ho, ens deixen un any per tornar a ser estables. De moment. Entonces, n'hi ha que veure molt bé quan es gasten aquest remanent de tesoreria general, perquè implica molt a mig terme els pressupostos i el finançament d'aquest ajuntament. I sobre el tema del protocol, pues bueno, està la regidora de protocol així, d'un pressupost de 9 milions d'euros, fijar-se que 39.000 euros de protocol és molt o és poquet, pues això ja són qüestions personals i d'això, punts de vista. Aquestes coses són les que volia dir. Molt bé. Em permetreu també una intervenció, entre altres coses per al·lusions, ja que ha parlat directament de mi. Anem a veure, a mi m'agradaria fer algunes matisacions, en qualsevol cas m'alegre perquè que hagi fet aquesta intervenció i sobretot que hagi tornat a traure el tema de la baixada d'impostos, etc., perquè aquest és el moment en l'any en el que això hi ha que abordar-ho i planificar l'any següent, i no a meitat d'any de tindre que retocar o tindre que canviar un pressupost que ja està aprovat i que venim així i diem si mos apanya, si no mos apanya, o que té de bo o que té de roïn. Vaig a començar per el tema de la planta de brossa perquè ha fet algunes afirmacions que no són certes i en qualsevol cas, si no les té clares, m'agradaria aclarir-li-les i si resulta que les tenia clares, entonces dir-li que no es torni a enganyar d'aquesta forma, malintencionada, si fos així. A veure, el primer que ha dit és que en les meves intervencions en premsa sempre, no sé, m'ho he apuntat per així, diu que jo m'opose que vinga a brossa de fora i que sóc jo el que ho vaig aprovar. Jo vaig a recordar-li que es va aprovar els 2 convenis que marquen com i de quina manera té que vindre la brossa, es va aprovar en esta taula, en este pleno, i ningú consellal va votar en contra. De 13, ningú no va votar en contra. Punt número 1. Punt número 2. A veure, a mi em preocupa també molt, vostè ho ha dit, què passa el dia que no tinguem planta de brossa i tinguem 1.200.000 euros. Doncs això sempre nosaltres ho tenim en el cap, per tratar de no augmentar els gastos fijos que té aquest Ajuntament. I de fet, aquest Ajuntament no té aquest volum de gastos fijos, de tal manera que si això algun dia passara, no tindria per què entrar en ningun tipus de quebra a l'Ajuntament. I això està garantit en aquests pressupostos, en els de l'any passat, i espero que en el pròxim i en l'altre. Vostè parla de que s'han creat una sèrie de necessitats, no sé a quines es refereix, perquè si no és el pavelló, doncs diga quines són les necessitats que s'obren.
perquè nosaltres les necessitats que veiem, que estem complint, algunes que no tenim per què fer-les, recentment van vindre així en el tema del centre ocupacional, no tenim per què fer-ho, però estem fent-ho, perquè pensem que és bo pel poble. Així realment no venim a fer estrictament el que volem o no, sinó el que és millor pel poble. Avui per avui això podem fer-ho, busquem el millor pel poble. Sempre sense comprometre que l'Ajuntament, el dia que deixi de tindre aquests ingressos, pugui entrar en ningun tipus de quiebra. Per cert, com han fet altres ajuntaments, que s'han gastat el que no tenien i avui en dia aquest és el problema que tenen. Ha dit una frase que jo no compartisc en absolut, però que potser forma part del joc polític. Diu que aquests diners no s'ha vist el benefici en cap lloc. Igual és que vostè viu en Alacant o que vostè viu en Madrid, perquè jo sí que he vist aquest benefici. I jo crec que, com jo, un munt de gent ha vist aquest benefici. Fa 8 anys o fa 6 anys el poble estava d'una manera i avui el poble està d'una altra. Hi ha gent que ho veu, que han canviat les coses, i gent que no ho veu. Vostè ha dit que no ha vist el benefici, doncs permetisca que li diga que jo sí que l'he vist. En els residus no, el benefici del poble. Vostè ha dit, no he vist aquest benefici en cap lloc. De residus. De residus. No, vostè ha dit en cap lloc. Doncs jo, no, estem parlant d'això, jo, el poble, sí que he vist que s'hagi beneficiat d'això. En el tema del temps per estudiar el pressupost, ho vam dir en la comissió informativa, i és un poquet contestació als dos. A mi també m'haguera agradat que tinguéreu més temps i un poquet tots els anys fem propòsit d'emenda per a que l'any que ve tingueu el màxim temps possible. Al final se mos tira el temps damunt i no és una qüestió que per a mi siga, diguem, fonamental en el sentit que després hi ha temps, que tot això avui el que estem fent és aprovar provisionalment i que, escolteu, si en un moment donat veieu que alguna cosa es pot canviar, doncs es modifica. Enguany estem parlant d'uns pressupostos que són pràcticament continuïtat de l'any anterior. No n'hi ha grans qüestions que estudiar. L'únic és aquesta fulla, que són les inversions. Ja vam estar parlant i, escolteu, aquestes són les inversions. Joan de Déu ho ha dit, nosaltres en prioritzaríem altres. Nosaltres tenim un llistat, jo no sé quantes obres n'hi ha, però un centenar d'obres. Un centenar d'obres. D'un centenar d'obres, agarrem esta, i un any darrere d'un altre. Unes més necessàries, en les que toca actuar per necessitat urgent, com pugui ser el del col·legi, i altres que són opcions de govern. En el tema del poliesportiu es podria fer més, claro, però estem fent un muntó. A banda de 147.000 euros que estem destinant en el tema de la redacció, n'hi ha més diners destinats en el poliesportiu. N'hi ha, si mal no recorde, 5.000 euros per un costat i 6 o 7.000 euros en reposició d'instal·lacions deportives, n'hi ha 5.000 euros i 7.000 en adequació en el tema de la piscina. N'hi ha diners també en el poliesportiu. Intentem repartir els diners en les diferents àrees de tot el poble, per barrios, per seccions, diguem, boixina, qüestions com pugui ser d'imatge o medioambiental, com pugui ser la parcel·la, està acabada de comprar i nosaltres formava part del nostre programa electoral, adequar les entrades al poble. No crec que estiguem enganyant a ningú. És cert que cadascú planteja les seues prioritats i probablement de 8 regidors que estem en l'equip de govern, de les 100 obres que tenim en la llista, probablement cada un decidiria una diferent. I si ens agarrem a 13, també, i si agarrem a tots els xoners, de les 100 obres passaríem a 300 obres i cada un en posaria una diferent, però aquesta és una opció. Ojalà que puguem fer-ne més. Ojalà que puguem fer-ne més, i ser l'opció, no? Que totes són vàlides, però que al final es trata de repartir, actuar en el poli, actuar en la mandola, actuar en el través, actuar en el centre del poble i ja està. Per últim, i encara que em sembla un poquet xabacano, si em permetiu l'expressió, però parlar dels 39.000 euros de protocol i utilitzar la paraula de que supose, quasi que m'ofèn. Té el llistat de totes les factures quan vulgui. Liquidem cada any i rendim comptes de tot el que n'hi ha. Suposa no. O ho ha mirat i està mal, o no s'ho ha mirat. Però no digues suposa. Tot està justificat. Tot. I en protocol, si vols, per al pròxim plenari, o tan pront ho tinguem, es passem un llistat de lo que es paga i de lo que no es paga. Protocol sona mal.
Però si diem que d'ahir paguem moltes coses de la fira, per exemple, doncs estarà, a lo millor vostè més convençut que es té que fer. O si es paguen coses de festes, a lo millor dirà, pues sí, està ben fet. No diga supose o no llance dubtes a l'aire, diga, este gasto està mal fet. Perquè si no, jo li tindria que dir, quan vostès governaven, fa 8 anys, havien 70.000 euros. 70.000. I 8 anys després estem en menys de la meitat. Entonces, on està el problema? Per què fa 8 anys sí que podia ser això i ara no? En fi, si vostè el que vol és clavar xabacaneria, doncs molt bé. Jo li demano, l'únic és que no diga supose o llance dubtes. Està molt clar. Teniu tots els comptes, totes les factures. Si algo no ho heu vist, mireu-ho i digueu, això no mos pareix bé. I si ho heu vist, digueu, doncs escolteu, bé, mos gastaríem menys o mos gastaríem més, d'acord? Però, per favor, no suposa, està molt clar. I tenen totes les factures i tots els comptes quan vulguin. I tots els anys rendim comptes, tots els anys. Liquidació de l'any anterior. I tenen vostès un mes per veure tot el que vulguin veure. Ho sap? Entonces no sé per què té que dir suposa. En fi, no tinc res més que afegir. Sí, una altra cosa que me l'havia saltat, ha fet vostè referència al número de multes. Jo també penso que és excessiu. Però li dic la veritat, no pense que siga just que si hi ha gent que infringeix la llei, que se n'isca de rosites. Li dic, del 2009 al 2012 han baixat a la meitat el número de multes. Just la meitat. Jo no sé si li pareix bé o mal. A mi continua pareixent-me mal que hi hagi una multa en el poble, perquè si es pot aparcar bé no té per què aparcar-se mal. Però que si algú aparca mal i aparca damunt d'un pas de zebra, jo tinc que vigilar si respecte el dret d'un minusvàlid o d'una persona normal i corrent a poder creuar per ahí o no faig res contra el que atenta contra aquest dret, i jo penso que hi ha que actuar. Gràcies a que es posa un poquet més de rigor, li dic, han baixat a la meitat el número de multes. En voler, agarra l'estadillo i diu, multes en el 2009, tantes. Multes en el 2012, tantes. La meitat. La meitat. Entonces, això és bo o és roïn? Jo penso que és bo. Per què? Perquè convivim millor en el poble. Es respecta més la norma i entonces tots vivim en un espai molt més cuidat. Es pot creuar per els passos de zebra, la gent no es clava on es té que clavar, la gent no aparca davant d'un vado, no aparca damunt de la cera, però escolta, això és millor pel poble. És pitjor per una part molt xicoteta del poble, és que infringeixen la llei. Però per la gran majoria, perquè som la gran majoria, estem millor. No sé per què parla de 60.000 euros de multes, li insistix, hem passat a la meitat, justet. Crec, per tant, que la política que s'ha portat és bona. Totes les polítiques que ens duguen a reduir al màxim el número de multes, doncs, escolta, benvingut siga. Repasses els números i veurà, 2009, 2012. I en això li conteste a tot el que jo m'havia apuntat. Si voleu un segon torn. Sí, jo vull contestar. El que vostè em diga que jo som malintencionat, la primera m'ofèn. Jo estic plantejant-li problemes. Vostè no para d'eixir parlant de la planta a tota hora. O és mentira, el que dic jo. No em deixa ara per mentirós. Anem a veure. O pensar esta ocasió. Vostè ha dit... Espera un moment. Si em pregunta, li conteste. Jo a vostè li ha dit que això el poble no ho sap. I si no ho sap, és perquè ho sàpiga. Vostè, en l'any 8, així en l'Ajuntament, va firmar el senyor Felipe Espinosa, i està així el contracte, que vostè es comprometia a recibir 200.000 euros de l'Ajuntament a canvi de que pogueren portar la basura de cualquier sitio geográfico. ¿Es mentira també això? Lo que jo estic dient? A veure si estem malintencionats. Acabes les preguntes i es conteste o m'espera al final? Com vulga. Pues lo que vulga entonces conteste. No, Amadeo. Por la eliminación de la limitación geográfica
en cuanto al origen de los residuos. Si yo estoy diciendo mentiras, entonces vos te firma mentiras. Amadeo, conteste. Esto és el que vull dir. A veure, jo he Però perquè almenys ho sàpiga la gent. jo he eixit moltes voltes en premsa, Amadeo, i tu m'has sentit dir a mi alguna volta en premsa que no vull que vinga la basura de fora? Sense més? Amadeo, perquè se te quede clar, això que tu veus ahí que està firmat, prèviament el Pleno em va autoritzar a firmar això. I aquest text està aprovat per el Pleno. I jo firme el que el Pleno ha aprovat. Sense ningú vot en contra. 13 consellers i ningú va votar en contra. I ningú dels consellers fins avui m'ha dit anem a modificar el conveni. I vaig a dir-te una segona cosa, Amadeo, perquè tot el poble ho sàpia, també, com tu dius. Ahir diu que poden vindre de fora, però ahir no diu que poden passar de 170.000 tones. No poden passar de 170.000 tones. I jo en tots els puestos dic, poden vindre de fora, però no poden passar de 170.000 tones a l'any. I això és el que vaig a defendre en tots els llocs. No poden passar de 170.000 tones. Si tenen que portar-les de fora, que vinguen. Això es va fer per regularitzar el que de fet estava ocorrint, que venia de fora i l'Ajuntament no estava beneficiant-se. Ara venen de fora i l'Ajuntament es beneficia. I alguns veiem que el poble es beneficia en això, alguns ho veiem. Però el que no vaig a consentir és que vostè diga que jo dic que no poden vindre de fora. No poden sobrepassar 170.000 tones. Vostè no diga el que jo no dic. Bueno, pues entonces vostè tampoc. No, jo no hauria dit a vostè res. Jo li dic que ix molt en el periòdic sobre la planta. Sap per què? Perquè se'n volen passar. No ho sé, se'n volen passar. Si aproven, en un any, Amadeo, si en un any, a part de vindre la brossa que té que vindre de l'Alacantí, de la muntanya, aproven que vinga brossa d'Ells i aproven que vinga brossa d'Oriola, m'on passem. I entonces jo dic no, que això no es pot fer. Que vostè si vol portar brossa de fora i no li queda més remei, així estem nosaltres. Però no se'n passe de les 170.000 tones. No se'n passe. I això és el que dic en tots els puestos. Si a mi ve la presidenta de la Diputació i diu i aprova que vinga d'Oriola, que vinga d'Ells, que vinga de Crevillent, que vinga de Castelló, que vinga de València, m'on passem. I jo dic que no. Ho dic així, ho dic en el consorci, ho dic en premsa, ho dic en el bar, ho dic en ma casa i ho dic en tots els puestos. No se'n poden passar. I si algú des que estem així pensa que tenim que modificar el conveni, podria haver-ho proposat. Presentem mocions cada 2x3, presenta una moció. Jo ja vos he dit el que pense, que este conveni deu ser canviat. Per què? Perquè la llei diu que hi ha que compensar al municipi receptor, i això no m'ho he inventat jo, ho diu la llei, i n'hi ha basura que està compensant al municipi receptor i n'hi ha basura que no. I el Partit Popular, que governava en la conselleria el dia que es va firmar aquest conveni, perquè aquest conveni el va aprovar una empresa que és pública o semipública, presidia en un consell d'administració per el que en aquell entonces era el conseller de Medi Ambient, un mes després de firmar aquest conveni, se'n va anar i en va firmar un en Villena, on l'alcaldessa era del Partit Popular. I en Villena ja era diferent el conveni, ja no era igual que el nostre. Allí, la basura que venia de fora del seu sector sí que compensava. I per què Xixona no? Vostè riu, però jo l'única raó que trobe, Amadeo, és perquè així governa un partit i allí governa un altre. Perquè si no, per què la conselleria fa aquest tipus de distincions entre un municipi i un altre? Jo li he dit a vostè antes que m'alegraria que en comptes de 200 o 300.000 euros entregaré 500.000, però és que ante el públic, tot el que vostè manifesta en la premsa és com si no volguera no vull, manifestacions en el poble, apoyar, Amadeo, posant lletreros i Amadeo, jo no vull 500... Això no ho he fet jo. Amadeo, Això no ho he fet jo. Amadeo, jo no vull 500.000 euros si té que ser a costa de que vinga més brossa, No, jo tampoc n'he dit això. És que vostè està dient coses que jo no dic. Doncs ja. Que a veure si pot traure que en comptes de 200 entrega 500. Molt bé. Però no per traure més basura. Jo continuaré, jo encara que li sàpia mal, continuaré anant a tots els puestos, cada volta que s'aprove portar brossa a Xixona d'un altre lloc, continuaré protestant perquè no n'hi ha ningú plan que diga on està el tope.
Si vostè diu, ara pot vindre Brossa d'Oriola, digue'm vostè quin és el total que té que vindre i no se'n passi de 170.000 tones. Perquè això, encara que no estigui escrit ahir, és el que diu la llei, que no se'n poden passar. I el que no pots fer és aprovar que vinga Brossa, sense veure si te'n passes o no te'n passes. Aprove vostè un projecte de gestió i diga si se'n passa o no. En tots els puestos continuaré dient el mateix, Amadeo. En tots els puestos, encara que no vulguis, jo continuaré dient, per portar brossa sí, si té que vindre de fora, que vinga, però no se'n poden passar. La brossa mos causa el mateix perjuí, les mateixes molèsties, si ve d'Alcoi o si ve d'Oriola. Són les mateixes. El que no deuen de fer és passar-se'n. És així de senzill. Entonces, no sé per què trau aquest conveni. Aquest conveni no diu això. Aquest conveni diu que pot vindre de fora, perquè estava venint. Però no diu que puguen passar-se'n. I no poden passar-se'n. Però ho va firmar vostè. I aprovat per este pleno, sense ningú vot en contra. Bueno, pues ho dic jo. Jo l'únic que sé és això. Pues ho dic jo. Bueno, però jo també li dic el mateix. No? Pues ja està. El poble és que no volem que vinga de fora, que no vinga de fora, si venien de Castelló mal. Que Amadeo, que no digues això, però m'entens o no m'entens? És el que la gent està entenent. Pues bueno, pues explica. Jo crec... Pues explica, si li ho dius tu. Jo he dit algo diferent a lo que estic dient ara en algun moment, en algun lloc? Jo tampoc estic dient el contrari. Pues entonces... Estic dient el mateix. Pues entonces... Que la gent entén una altra cosa, pues se li explica. Se li explica. Jo ho dic en tots els puestos igual, en tots. No n'hi ha res de diferència respecte a lo d'aquest pleno, no n'hi ha res. Pot vindre de fora? Sí. Poden passar-se de 170.000 tones? No. Més intervencions? Sí. Jo us vaig a parlar del tema del plenari del famós conveni. Està bé que parles i que ho repetisques moltes voltes sense cap vot en contra, però està bé que s'explica tot. Perquè se'ns va donar en el mateix plenari per urgència i nosaltres no vam votar en contra ni vam votar a favor per una cosa que està en l'acta, perquè no sabíem que estàvem votant, perquè havíem parlat d'unes coses, després s'havien modificat, havíem parlat primer de 150.000 tones, després allí posava 173.000 tones. I tu havies parlat amb mi d'això, de 150.000 tones. Sí, Ferran, personalment, vas parlar amb mi abans de tot aquest tema. Però ahir no diu 173.000 tones. Que no diu què? 173.000 tones. Què diu? En aquest conveni no diu 173.000 tones. En això no, en l'estudi d'això. En lo que després ha aprovat la conselleria. No se'n podien passar, i això no està escrit ahir, el tope no és perquè estigui en el conveni, el tope és perquè la llei diu que n'hi ha un tope. Però aquest conveni no parla res d'aquest tope, no diu ni que sí ni que no, diu que la llei es té que complir i això ho diuen tots els convenis. Que quede clar, perquè nosaltres ni vam votar a favor ni vam votar en contra. I el plenari ho va aprovar perquè vau votar vosaltres a favor. Perquè nosaltres vam abstindre per el tema que es vam abstindre, perquè una cosa que es dona en el mateix moment, una cosa tan important, i al final estem en això. Urgència. Ara, el tema dels horts, urgència. Doncs urgència, no sé, al final les urgències, tantes urgències porten a aquestes coses. Que en fi, que tu dius que no s'aprofiten, però tu sí que després les aprofites, així dient que tal. A tota hora. Joan de Déu, si mal no recorde, i no dius que no t'havia donat temps, però sí que t'havia donat temps per llançar alguna felicitació, i està en l'acte d'aquest pleno. Per algunes coses sí que es donaria temps, entonces. Home, doncs el que vau explicar així. Alguna de les coses que vau explicar així, però... Pues no és res diferent. Continua sent el mateix. I així, després de 2008, estem en el 2013, després de 5 anys, encara ningú ha dit anem a canviar això del conveni. I cada 2 per 3 presenteu mocions. Això no és veritat. Pues a veure què és el que canviem d'aquest conveni. Dir-ho ho hem dit. Què és el que canviem d'aquest conveni? Nosaltres no estem a favor de que vinga Brossa de fora. Ni nosaltres tampoc. Ja t'ho hem dit, més d'una volta. Però això és el que està ocorrint. Fem-ho de forma ordenada. No és igual que vinga Brossa d'Oriola que vinga de Mutxamel. Per a nosaltres. No, per a nosaltres no, per al medi ambient. No té res que veure. Per al medi ambient. No té res que veure. Per això nosaltres volem un altre tipus de gestió de la brossa del que està fent-se. Aprovem un projecte de gestió, entonces. Pues això hauríem de fer. Cosa que té que fer el Consorci, després de 7 anys. En fi, si fa falta fem un pleno monogràfic de la brossa, però estem parlant dels pressupostos. Que n'han fet diversos.
Bueno. Algo més sobre el pressupost? Sometem a votació. Vots a favor? Abstencions? I vots en contra? Propuesta de aprobar inicialment l'ordenança reguladora dels horts municipals ecològics en el municipi de Xixona. Paco, si es fas un resum. Antes que res, disculpar-me per la premura de la presentació de l'ordenança. Quizás hagi sigut potser culpa meva perquè no l'hem de preparar antes de temps, però claro, el voler-la presentar a este pleno és perquè sabeu que hi ha un procés de presentació i exposició pública que més o menys on anirem a parar pues, quasi en abril. I en abril no és hora de començar a plantar moltes coses. Entonces, la premura era això, més que altra cosa, aprofitar el pleno per a poder portar-la avant, a veure si entre un parell de mesos, més o menys, per a primers d'abril podem ja donar a les parcel·les a les persones perquè puguen fer alguna cosa. M'hauria agradat que hagués estat antes. No ha pogut ser. En cas que tingueu alguna duda o alguna cosa d'estes, el mateix que han comentat antes en els pressupostos. Tenia un mes per poder després fer qualsevol modificació, que estaríem, en cas que estiguem equivocats, doncs podríem fer-ho. El que es tracta és de sumar, no de restar. Tinc una pregunta per al secretari. Si això no hauria d'haver passat per comissió, no cal que passe... La regla general es que todos los asuntos deben pasar por comisión informativa, excepto los asuntos que se introduzcan en el pleno por urgencia o bien los asuntos que se incluyan en un pleno extraordinario urgente, como es el caso. Por eso en un plenari normal no podria passar. No, si en un pleno ordinario todos los asuntos deben ir dictaminados por la comisión informativa, salvo otro supuesto un poco particular que no es. Clar, és que jo em pensava que passaria per urgència en el plenari, perquè clar, com ahir no estava en la comissió, però claro, es convoca el plenari y ya está. Sí, si me permites, Andrés, es un poco lo que ocurre en los casos de los plenos ordinarios, finalizados ruegos y preguntas, se pueden incluir asuntos por urgencia, que tampoco es perceptivo que estén dictaminados por la comisión informativa, pero esto es un poco parecido. Jo us ho vaig comunicar en la comissió perquè no estava preparat, estava pendent de fer uns retocs i llavors ho vaig comentar a la comissió que no vos havia pogut entregar perquè no estava, però que vamos, que no crec que hi hagi molt problema, són coses més que altra cosa pues, un poquet d'organització, però que es pot corregir qualsevol cosa que cregueu en un moment determinat que estem equivocats, pues, la podem presentar en un altre plenari. Bueno, passa, de totes formes, Paco, si em permets, que passa alguna cosa paregut en els pressupostos, que el que estem fent és aprovar inicialment, que s'exposa al públic i que en aquest període, si és d'un mes o no recorde, o de 15 dies o de 30 dies naturals, que es poden presentar al·legacions i que si n'hi ha alguna cosa que es pot modificar, es modifica. És una aprovació inicial. Vosaltres i qui siga, està obert a qualsevol aportació que pugui vindre de qualsevol persona. L'objectiu de l'ordenança reguladora és més o menys intentar posar un poquet organitzar la gestió d'una parcel·la municipal de 2.390 metres quadrats que tenim en el barri del March, on s'ha fet una sèrie d'acondicionaments per poder utilitzar 16 parcel·les per a l'ús i disfrute dels ciutadans de Xixona. Dins d'això, el que es pretén és fomentar l'agricultura ecològica, el consum responsable de productes que estiguin cultivats per les persones mateixes i al mateix temps crear un lloc on les persones facin, a més de l'activitat física, puguen fer una activitat de relació amb les persones que tenen al costat. Es destinarà el consum solament al consum de familiars, no es podrà vendre absolutament res. Els objectius seran proporcionar zones lliures, oferir espais d'esparciment, fomentar la participació ciutadana, promoure bones pràctiques ambientals, promoure una alimentació sana perquè no es podrà utilitzar qualsevol tipus de producte químic en el terreno i sobretot el consum responsable de l'aigua a l'hora del reg de les parcel·les. I si es poguera, al final, tots els anys fer un mercat de trueques de semilles autòctones de Xixona, cosa que està perdent-se ara últimament, que no hi ha molta d'això. Han eixit 16 parcel·les. De les 16 parcel·les hem cregut convenient posar 6 parcel·les a disposició de les persones de la tercera edat. 6 persones de tercera edat o persones que estiguin invàlides o tinguin algun tipus de discapacitat. 6 parcel·les paperars de llarga duració, 3 parcel·les lliures i una parcel·la que es podrà entregar a una organització social del poble, o bé Càritas o qualsevol d'elles, perquè li doni l'ús
que crega convenient, però sempre respectant les condicions que es marquen en l'ordenança. Cultiu de productes agrícoles en tema ecològic. En cas de que algun dels grups no es poguera completar, tal com ho vam comentar l'altra volta, que algun dels grups no es poguera completar, passarien repartides a les següents grups, fins a completar les 16 parcel·les. Si per casualitat en la tercera edat no hi haguera suficient persones per complir els 6 que s'han donat, li donaríem a un altre grup. I el que es tracta en poques paraules té una duració de la concessió de 2 anys. Als 2 anys podria ser renovable si no hi haguera possibilitats de que no hi hagueren suficients persones per cobrir els cupos que n'hi hagueren, es podria renovar a les mateixes persones que n'hi ha. La idea és que es constituïsca un Consell de Gestió de les Horts per, en poques paraules, evitar-nos amb l'Ajuntament conflictes que siguin ells mateixos les que gestionen més o menys això, sempre supervisats per l'Ajuntament, que per alguna cosa és el propietari del terreno i el que ha posat tota la instal·lació. Estaran adjudicats sense cap de cost i tindran que ser, sobretot, residents en Xixona empadronats de més d'un any. ¿Alguna pregunta? Los col·legis van aprofitar-se, perdó. No, Amadeu, ho ha comentat antes, hi ha una parcel·la destinada a una organització del poble, siga la que siga. O bé un col·legi, o bé Càritas, o bé el que siga. Una, per poder-la destinar. Els col·legis tenen. El col·legi, de totes formes, l'institut, per exemple, té precisament al costat un hortet. I els col·legis suposen que en tindran també, no? Bueno, teòricament ens pareix molt bé, teòricament. Però el que passa, el que pot passar és que efectivament es produïsca una tentació de les persones que puguen agarrar això, siguin persones necessitades, i entonces vulguin per baix mà vendre alguna coseta al veí, a l'altre veí, tot això. Si es detecta, Ja, si es detecta es corregiria, però... Si no es detecta, Pues aprofiten. pot passar o no? Sí que pot passar. Però el que es tracta és, s'han posat una sèrie de normes precisament perquè es faci així. En el moment que s'incomplixca... Es tindria que regularitzar molt bé o tindre un... L'ordenança en si està prou bé, el que passa és que es pot millorar, però que troba que és suficient, però no anem a convertir-nos nosaltres en els policies d'ells. En el moment que algú dels que n'hi ha ens diga qualque cosa d'estes, intentarien subsanar. No es tracta de que siguin policies, es tracta de que si es crea aquesta possibilitat o aquesta idea vostra, es pot produir l'altre. Sou els responsables de que això... Ja, hombre, per supost que actuarien, però de totes formes no crec que arribi ara molt el cas perquè les parcel·les no són grans, les parcel·les són entre 55 i 75 metres, en això crec que no pots cultivar, no pots vendre molt. I depèn de la família que tinguis també. Encara que siga el que vulgui. Bueno, en cas de que es produirà i ho detectàvem, intentaríem corregir-ho. Però quina penalització se'ls podria... L'ordenança està, es pot expulsar perfectament. Perds el dret sobre la parcel·la. Que avui en dia això pot passar també de qualsevol que ho faci en el seu nas i està prohibit també, i que farem el mateix. El que jo he dit és que la idea em pareix molt bé, o sigui que la idea, o sigui, la teoria em pareix molt bé, però que acabarà la pràctica pot produir. No, estem d'acord que es faça. En 55 metres quadrats... Estan contemplats pràcticament quasi tots els supostos per la que poden perdre el dret de concessió de la parcel·la. En cas de que detectaren qualsevol cosa anòmala que no estiguera contemplat, doncs tindrien que fer una modificació. Però, en aquest moment està prou contemplat això. Més que la pena, diguem, que més que per la parcel·la en si és per fer una activitat que no es pot fer, i que no es pot fer res diferent a lo que tindríem que fer si detectem que ho fa uno que està fent aquesta activitat en el seu mar. No es pot vendre, això té que regularitzar-se. Es dona uno d'alta i ja pot fer tot això. De totes formes, el més important és això, que no són parcel·les grans, entonces pràcticament el que cultives tindràs que dedicar al teu autoconsum. No crec que tinguis molt per vendre allí, en 70 metres no crec que puguis fer molt. Però que de totes formes, ja el dic, si es detectara més per ells mateixa, per les que són, es podria posar, es podria remediar. Quan tenim un... Molt bé. Sí, a veure, jo per damunt hi ha un parell de coses. Més administratives o altra cosa. Per exemple, la presentació de sol·licituds, hi haurà gent només que de mirar-ho ja directament no va demanar-ho.
Això és una. Ahir vam estar comentant-ho i anem a fer un imprès en el que estiguen totes les coses contemplades per anar tachant. Home, no, ja, però sí. Has de demanar certificat d'empadronament, has de compulsar una fotocòpia, no sé què, certificat de no sé quantos... Jo m'ho conec, no?, això dels papers. I nosaltres bé, però si és una persona jubilada... Suposo que la OAC s'atendrà i intentarà solucionar-ho. El que diu ahir és que hem de presentar 25 papers. Com en moltes coses, que baixen la UAC també se'ls ajuda a les persones majors o al qui no puga... No, però és que a més donar-ho a la bona de Dios es pensa que és una cosa... No, ja no estic entrant. És una cosa que és municipal, que les gastos han corregut a càrrec del municipi. Ningú està dient Hem de controlar-ho d'alguna manera. Ningú està dient això. Si veu algú més complicat, un certificat d'empadronament, es demana i es té, no? I és mínim, és el mínim que tenim que demanar. No, i que no m'he inventat res, Això són lo que... Después, por ejemplo, Paco, documento acreditativo está al corriente de pago sobre obligaciones tributarias con el Ayuntamiento de Gijona. Això t'ho trobo a la OAC en aquest moment. Això pràcticament es tracta de firmar, quan firmes l'autorització, firmes l'autorització de que ho consulten. L'Ajuntament pot consultar-ho. Sí, això t'ho trauran en el moment que rellenis l'imprès, t'ho trauran allí. Ho fem cada 2 per 3. Però no faria falta posar-lo a l'imprès per confirmar-ho per l'autorització de consultar i ja està. Que conste en l'expedient, és a dir, que no se li passi a ningú que no deu diners en l'Ajuntament, que si deu diners el que no podem fer és damunt donar-li més coses. El que hem fet, Mario, és una selecció de les ordenances que n'hi ha sobre aquest tema, seleccionar el que considerem, han eliminat molt perquè n'hi ha algunes que són molt més complicades i posar exactament, pràcticament, quasi tot el que n'hi ha en aquest tipus de coses. No es pot fer, crec que no es pot fer menys. Entendre, però jo estic dient que jo pense en la postura d'una persona del possible o de l'usuari que nosaltres volem en aquest tipus d'hort i o va a l'hort o va a fer papers administratius. No m'és compatible una cosa d'anar... L'anar a fer els papers és un dia, tindrà que fer-ho i punt. No, Paco, em referís per qüestions tècniques, per qüestions administratives. Intentarem ajudar el que puguem. I l'altre sobre el Consell, i sé que vol crear-se, no queda clar, diu, formado por representantes, 4 representants de totes les parcel·les, de no sé què, de no sé quantos, o es farà un altre document creant el Consell de les parcel·les, o... Quan estiguin reunits, les que sapiem més o menys, intentarem definir un poquet més o menys si són El Consell després és la representació davant de l'Ajuntament. Clar, però això ha d'estar un poc més... No, la veritat és que no hem trobat res que n'hi haguera... Ho he dit per damunt, no? Però, claro, al posar ahí representantes, però aquí, avui és uno i avui és un altre, crec que s'hauria un poc més d'especificar, doncs, 4 representants, o 6 representants, o els 16 representants, no sé, en una assemblea, un poc més ixa part. La resta ja vos dic que, en fi, ho he llegit, però no m'ha donat temps, ja ho llegirem més tranquil·lament, ho compararem en alguns que tenim nosaltres i si hi ha alguna cosa doncs ja vos ho direm per intentar millorar-ho, no per una altra cosa. Qualsevol sugerència, qualsevol cosa que el que és la idea, ja ho sabeu i ho hem dit alguna volta, és una cosa que ens interessa i que el que digueu, si teniu altres models d'altres llocs, Paco està mirant-ne, escolta, es pot enviar la modificació, presenteu-ho com una al·legació i en el ple de gener s'aprova definitivament. Sí, efectivament no s'ha definit la quantitat de persones que puguen estar en això, però es pot mirar i intentar millorar. Algo que regule la convivència de 16 parcel·les, no? Que ho fem un poquet en perspectiva, així també n'hi ha molta incertidumbre en el sentit que no sabem si hi haurà demanda o no haurà demanda. Mos exposem a que hi hagin 53 peticions i entonces el que hauria que fer és posar en marxa una altra zona o habilitar més llocs i potser ahir el Consell passaria a tindre més pes, no? Que, en fi, establir criteris que siguin els mateixos en tots els llocs que poden generar-se problemes de convivència. Ja està. I potser ens exposem a tot això que després ho demanen 3. Doncs haurà que replantejar-se altres coses, no? I ja està. Sobretot el que s'ha intentat en aquest punt és que no siguem nosaltres les que tinguem que estar fiscalitzant les parcel·les, que siguin ells mateixes pràcticament les que gestionen, ja que per almenys han posat les condicions, han fet el gasto en diners de tots els ciutadans, que siguin ells mateixes que puguen controlar un poquet la cosa, que no tinguin que estar nosaltres pendent del més mínim detall que n'hi ha. Perquè la parcel·la no ens enganyem, la parcel·la és del poble i això té que decidir-se. Sí, el problema que pot arribar és això, que normalment la gent que li agrada el camp
pues estem en un lloc on hi ha molt camp i la majoria pues, van al mas d'este, van allà, i clar, hem de veure si al final funciona o no funciona. L'intent està molt bé i esperem que funcione, però sí que és veritat pues, que està aquesta incertidumbre, no?, de veure... Preguntes, n'han hagut moltes, perquè ahir precisament estava fent-li jo una foto i em van vindre uno i quan em va dir jo puc demanar-ne una, i en Regera jo dic no cultivi, tenia uno de Montnegre, que té mas en Montnegre, li dic no te'n vas al teu mas i vens a demanar una parcel·la, diu és que la tinc al costat de casa. És que això és el factor dels jubilats, que inclús tenim mas, pues escolta, ja no agarra el cotxe, ja no, però ahí tinc 2 lletuguetes. Pues. Sí, esperem que funcioni i que sigui una bona cosa. La instal·lació d'Àudia està col·locada. Falta només estan les gomes dels goteus preparades perquè en el moment no les hem volgut deixar allí, les té encara el fontanero en el moment que... De l'àudia potable? Sí, un contenedor general i un contenedor xicotet de cada parcel·la perquè aquest consell pugui controlar el consum d'aigua que fa cada un. Precisament perquè un no estiga sempre l'aixeta oberta i un altre tinga més consciència i en faci menys. Entonces el que s'ha posat són uns contenedors de plàstic que controlen l'aigua que tu pugues utilitzar. Molt bé, més qüestions? Sometem a votació. Vots a favor? Abstencions? Molt bé. Bueno, doncs s'alça la sessió. Bueno, doncs si us pareix bé, comencem ja. Sí. Procedim, señor secretario. Correcto. El primer asunto de esta convocatoria, también extraordinaria y urgente, como la anterior, es ratificar la urgencia de la convocatoria. Bueno, com ja hem comentat abans, crec que n'hi ha motius més que suficients. S'ha convocat per a avui, per a les 12:30, una sessió del Consell Escolar Municipal, en la que va intentar aprovar-se unes al·legacions al procediment, per dir-li d'alguna manera, que s'ha obert de cara a poder presentar al·legacions a la supressió d'una unitat docent en el Col·legi Cristòfol Colom. Fins a pràcticament aquest matí no hem pogut acabar de preparar el que podria ser l'al·legació de l'Ajuntament de Xixona, principalment també no només al·legació, sinó personar-nos en el procediment, i com que el Consell Escolar Municipal és avui a les 12, enteníem que era urgent que s'aprovara aquesta al·legació per incorporar-la a les que poguera aprovar el Consell Escolar Municipal. Ojalà que haguem tingut més temps. Alguna intervenció respecte a la urgència? Sometem a votació la urgència. Vots a favor? El siguiente asunto es la propuesta de aprobar alegaciones a la propuesta de modificación de unidades escolares de esta localidad correspondiente al Colegio Público Cristòfol Colom. Si la regidora d'Educació ens fa un resum, o si vol llegir la... Bé, el dia d'este mes, de desembre, a última hora del matí, es va registrar per registre d'entrada aquest escrit en el que ens comunicaven a mi com a presidenta del Consell Escolar Municipal una resolució del director general de centres i personal docent, Santiago Martí Alepur. En ell, el que venia a dir-nos era que després d'haver fet un estudi detallat de les necessitats escolars d'esta localitat, feia una proposta de modificació d'unitats escolars. Aquesta proposta venia a dir que dels 3 col·legis de primària que nosaltres tenim així a la localitat, que en el Cristòfol Colom suprimien una unitat d'infantil. També ens venen a dir que les al·legacions que nosaltres puguem posar, si creiem convenient, tenien que fer-ho antes del 2 de gener. Les al·legacions tenim que fer-les a la secció d'Educació Infantil i Primària del Servici de Planificació Educativa, i això és el que teníem. En això tenim que reaccionar, i dir també que les fetges, les dates són terribles, perquè el dia 20 s'acaba l'escola, s'acaben les activitats educatives fins al dia 7. Això què comporta? Que tenim que donar-nos moltíssima pressa en presentar les al·legacions i no quedar-nos fora, perquè no entenem el per què d'aquesta supressió.
I entonces, bueno, ens vam posar en contacte en seguida en el col·legi per a comunicar-ho i també en els consells escolars de centre, de cada centre del municipi, perquè així via l'escrit, que la presidenta del consell li tramitira el contingut d'aquest escrit a tots els consells escolars de centre del seu municipi. Després de posar-nos en contacte amb la directora i dir-li el que n'hi havia, vaig enviar a tots els col·legis el que estava ocorrent. Ells anaven, el col·legi Cristòfor Colom va preparar també al·legacions que les va aprovar ahir en el Consell Escolar de Centre. Altres col·legis que també han fet alguna resolució en aquest sentit i nosaltres volíem portar a plenari aquestes al·legacions a veure si d'alguna manera podem paralitzar la supressió que volen fer des de la Direcció General de Centres. Les al·legacions vaig a llegir en quin sentit van, perquè el que nosaltres fem referència sobretot és a la falta de motivació, de fundamentació i quin és l'estudi detallat que s'ha fet perquè nosaltres no hem tingut accés a este. Després de com ho teniu tot, jo sols vaig a fer menció de lo que crec que és més destacable, que se desconoce en la actualidad la motivación y fundamentación de la propuesta de modificación de unidades escolares, en concreto la correspondiente al Cristòfor Colom, para el curso 2014-2015. Se desconoce asimismo la posibilidad de alternativas a dichas propuestas que racionalicen la adaptación a la nueva situación creada. Por todo lo anterior, frente a la anterior propuesta de modificación de unidades escolares para el curso 2014-2015, que se tramitan en la Dirección General de Centros, y más en concreto en lo que se refiere a la supresión de una unidad de infantil en el Colegio Público Cristòfor Colom de esta localidad, se presentan las siguientes alegaciones. Primero, debe dejarse constancia que, como indica el escueto texto de la propuesta de modificación de unidades, la misma trae causa de un estudio detallado de las necesidades escolares de esta localidad, siendo esta lacónica referencia toda la motivación de una decisión administrativa de enorme relevancia para este municipio. Obvio es poner de manifiesto la indefensión que genera esta resolución para esta administración y los intereses que representa. Se desconoce por completo cuáles son esos estudios detallados, por lo que difícilmente se cumplen los mandatos legales referentes a la participación de la Administración Municipal y del Consejo Escolar Municipal en la programación general de la enseñanza. Dispone la Ley 30/1992 del régimen jurídico de las administraciones públicas en su artículo 54.1 que serán motivados con sucinta referencia de hechos y fundamentos de derecho todos aquellos actos que limiten derechos subjetivos o intereses legítimos, siendo evidente el interés legítimo que esta Administración y del Consejo Escolar Municipal en la participación en la programación de la enseñanza, como así viene establecido en la Ley de régimen de bases la Ley Reguladora de Bases del Régimen Local. Como para el caso de los consejos escolares municipales, Decreto Legislativo 16 de enero de 1989, en el que se aprueba el texto refundido de la Ley de Consejos Escolares de la Comunidad Valenciana. No se considera motivación ninguna la simple referencia a un estudio detallado de las necesidades, máxime cuando a lo que se refiere a la ley de régimen jurídico de las administraciones públicas es cuando menos una sucinta referencia de hechos y fundamentos de derechos, que como se ha dicho brillan por su ausencia. Además de lo anterior, también se quiere dejar constancia de que más allá de que puedan haberse cumplido formalmente los plazos que indica la Ley de régimen jurídico de las administraciones públicas para el trámite de audiencia de los interesados en los procedimientos administrativos, no parece lo más adecuado tramitar un expediente de esta naturaleza con las graves repercusiones que tiene sobre este municipio y su comunidad educativa en plenas fechas navideñas y vacacionales. Queda patente el concepto que la Administración Educativa tiene de la participación efectiva en la programación general de la enseñanza,
Artículo 27 de la Constitución Española. Los poderes públicos garantizan el derecho a todos a la educación mediante una programación general de la enseñanza con participación efectiva de todos los sectores afectados y la creación de centros docentes. Segundo, a pesar del absoluto desconocimiento del estudio en el que se basa la propuesta de modificación de las unidades escolares para el próximo curso y en consecuencia de la motivación de las decisiones que afectan a este municipio, debe dejarse constancia de una serie de datos que ponen de manifiesto que es precisamente en el centro en el que pretende suprimirse una unidad el que más matrícula tiene de los centros escolares del municipio. Es por ello la extrañeza que genera en esta administración la decisión que se propone, a pesar de que, como se ha indicado reiteradamente, se desconocen los motivos por los cuales se propone la supresión de una unidad de educación infantil en el Colegio Público Cristóbal Colón, sin haber considerado otras alternativas que mejoren la calidad educativa en la oferta de los centros. No sé si corresponderá con el... ¿Me dejas la propuesta, por favor? Porque yo creo que ahí hay un cambio. Gracias. Se acompañan los anexos de matrícula de todos los colegios y entonces, por todo lo anteriormente expuesto, se solicita que se tengan en cuenta las anteriores alegaciones y se deje sin efecto la propuesta de que se trata, puesto que genera indefensión a la comunidad educativa a la que se refiere y se encuentra falta de motivación, sin ajustarse a los procedimientos establecidos para la adopción de actos administrativos y se realiza sin conceder a la comunidad educativa de este municipio derecho a la participación efectiva en la programación de la enseñanza. Además, se solicita que se tenga por personado a este ayuntamiento en lo que se refiere a la propuesta de modificación de unidades escolares de titularidad de la Generalitat Valenciana para el 2014-2015 y que fue notificada a este ayuntamiento en fecha 17 de diciembre de 2013 y se le reconozca la condición de interesado por afectar a sus legítimos intereses en los términos establecidos en la Ley Reguladora de Bases de Régimen Local y en la Ley de Régimen Jurídico de las Administraciones Públicas y del Procedimiento Administrativo Común. Igualmente, se solicita la remisión a esta Administración en aras a la colaboración interadministrativa del estudio detallado de las necesidades escolares de esa localidad, referido en la resolución mencionada. Segundo, dar traslado a las... Tercero. Segundo o tercero ya. Segundo. Dar traslado de las anteriores alegaciones a la sección de Educación Infantil y Primaria del Servicio de Planificación Educativa de la Consellería de Educación, Cultura y Deporte. En Sisona, 20 de diciembre de 2013. Bueno, pues esta sería la propuesta. No, es que el primer es presentar les al·legacions... El primer és el pleno de la corporació és presentar les següents al·legacions y el segon punt és dar traslado de las anteriores alegaciones a la sección educativa infantil primaria del Servicio de Planificación Educativa. Lo que passa que dins les al·legacions n'hi havia una primera al·legació i una segona al·legació. Ja, però estem dient que l'últim pàrraf que t'ho he llegit Que no no el tenim tenim. Que no el tenim. Claro, perquè és la proposta del pleno. Y nosotros lo que hacemos es la propuesta nuestra de delegación. Se hace lo mismo, solo que se envía... Entonces, sí. Com a Ajuntament el que volem és personar-nos, no? Entonces el que fem és donar trasllat a la Conselleria per dir nosaltres, Ajuntament, volem estar personats en el procediment, no? I el que posa passar són les al·legacions a incorporar dins del Consell Escolar Municipal. El document com quedaria és que el primer punt que es proposa al Pleno és aprovar les al·legacions que s'han presentat, que teniu vosaltres ahí, i el segon seria donar traslado d'aquestes al·legacions a la secció que ens diu la carta, que és la de planificació, sección de Educación Infantil y Primaria del Servicio de Planificación Educativa de la Consellería de Educación, Cultura y Deporte. Bueno, intervencions, entonces. Grup Popular, Grup d'Esquerra. Bueno, és una cosa que sabíem
i qui no ho sabia és perquè no volia saber-ho, que més pront o més tard arribaria este moment. Segurament hem deixat passar massa temps sense haver fet tot el que hauríem d'haver fet. I doncs ara estem en el moment que ens suprimeixen una línia, no sabem exactament per què, no? Perquè ahir diu un estudi detallat, la veritat que l'estudi detallat no està. Si són causes, a mi se m'escapen un poc les causes, bueno, no se m'escapen, no? Però pensant en Conselleria i pensant en Generalitat, crec que no són les causes normals que mirarien ni econòmiques, ni altre tipus de causes, ni mirem la matrícula, mirem altres coses. Per tant, hi han d'haver darrere altres causes que esperem que ara després, que tenim el Consell Municipal, si ve la inspectora, doncs ens explica alguna cosa més per tindre... I el que crec que sí que s'hauria de fer és un període de reflexió en el qual comencem a dir coses clares, encara que puguen ser polèmiques, perquè està clar que seran polèmiques, però crec que haurem de donar nosaltres la nostra opinió i fer nosaltres els canvis que haurem de fer, perquè si no ens el faran des de fora i potser no coincideixen en els canvis que serien més normals i d'interès general per al poble de Xixona. Molt bé. Jo, en qualsevol cas, Joan de Déu, subscrivir pràcticament totes les teues paraules. Qui té que prendre la decisió no és l'Ajuntament, és la Conselleria, però l'Ajuntament té molt a dir. I jo crec que tots tenim que prendre consciència. Ahir, en la reunió que va haver de l'Assemblea de Pares en el Cristòfol Colom, vaig demanar que hi haguera un debat públic. Alguns demanaven un referèndum, no crec que sigui qüestió de referèndum, sinó de debatre i posar arguments damunt de la taula. I per damunt de tot, té que pesar més que tot el resto de condicionants què és el millor des del punt de vista educatiu pels xiquets de Xixona. La millor decisió a prendre. Si això queda clarament exposat damunt de la taula, les demés qüestions són accessòries, econòmiques, de comoditat per a tots, etc. I hi ha que ser honestos per part de tots, de dir, el millor per a l'educació és això. I això ha de ser després d'un debat, està clar, on s'escolta a tot el món. Estic d'acord en això que l'educació ha de ser el primer, però de vegades l'educació va unida a altres coses que altra gent no va tindre en compte, només l'educació. Per tant, nosaltres haurem de tindre l'educació, també, com està clar, però també que no se'ns escapi altres coses, perquè si només tenim en compte una cosa, doncs segurament no coincidirà amb el que després ens imposaran. Per tant, s'ha de fer l'esforç des de l'Ajuntament per a que passi el que passi al final, tots els xiquets tinguin la millor educació, siga com siga, amb ajudes de les que siguen. Tipus transport, tipus menjador o tipus del que siga. Això està clar. Sí, però jo el que diria també és que el primer que té que fer la Conselleria és tenir en compte a les administracions municipals a l'hora d'elaborar aquests estudis detallats de què és el millor i què no és el millor. Perquè el que no pot fer és fer un escrit com el que ha fet, dient que ha fet un estudi detallat i que ningú d'aquest municipi sàpiga res. Si és de veres que ells volen complir el mandat que dona la Constitució de la participació efectiva, entonces assentar-nos en ells i parlar. I potser educativament la Conselleria sí que ens diu que ells sí que tenen professionals, educativament què és el que és bo per a aquest poble. I nosaltres tenir participació efectiva i poder dir si compartim en ells i els seus criteris o no els compartim. El que no pot fer és que es faci d'aquesta manera i sense ninguna raó objectiva, perquè no sé si vosaltres veu alguna raó objectiva, perquè no en veig cap per ningun lloc. I això és el que estan fent en nosaltres, és ningunejar-nos i fer ells el que es dona la gana, augmentar ràtios i que els xiquets tinguin cada volta menys recursos. I això és el que ens ha abocat totes les lleis que s'han fet i que així moltes voltes s'han portat mocions i han votat en contra d'elles. Però al final està ben-se i està ben-se de la manera pitjor. De la manera pitjor és que de moment suprimir esta unitat significa suprimir 2 mestres.
Si això es tira avant, l'any que ve, en el Cristòfol Colom, n'hi haurà 5 unitats d'infantil i 6 mestres soles. Si un es posa malalt, n'hi haurà 20 xiquets o més que no tindran a ningú que pugui estar en ells. I això és el que va passar. I això és el que té que saber la gent, el que significa aquestes coses. I l'any que ve en seran més. Este any en són, no sé si ho haureu vist, però este any suprimissen 128 aules d'infantil. Això significa 256 mestres. I l'any que ve en faran 128 més, perquè a més comencen per l'infantil, que és a més, al llarg de 9 anys hauran anul·lat moltíssimes línies. I això és el que tenim. Molt bé, més intervencions? Sometem a votació, per tant, la proposta. Vots a favor de la proposta?